Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Eclipse va començar, ara farà és un any i pico, dos? El 2019, sí. I va ser fruit de la casualitat absoluta, vull dir, no teníem... Ens coneixíem, però no ens coneixíem. Havíem coincidit amb la mateixa professora de cant i, mira, doncs un dia ens va donar per jo acompanyar-la amb la guitarra i fer-li veus a una cançó, bueno, que feies per un concert o... Sí, sí, estàvem preparant algun concert. Van coincidir. I quan vam començar a cantar ens vam quedar així i vam pensar, hem de fer alguna cosa, vam dir, hem de fer alguna cosa perquè sí. ja no era només que sones bé, que també, simplement que teníem una connexió que ens va a nivell musical, a sí. tope. I vam decidir donar una oportunitat. Al principi no preteníem, érem només ajuntar-nos per cantar i va acabar ser una cosa més seriosa. Creiem que som un popurri de tots els estils. Tant ella com jo ens connectem molt bé amb tots els estils musicals i quan ella diu, proposa, tu Berta, podríem provar de fer aquesta cançó? De seguida jo dic, buah, encara que no la conegui, però la sento, dic, me lanzo. Sí, l'estil al final no importa tant l'origen, o sigui, que sigui la cançó original, de quin tipus sigui, perquè al final la fem nostra. Vull dir, sí. Podem agafar des d'una cançó que potser és de new metal, però si la plantegem tipus guitarra, acústic, dues veus, la fem nostra. Llavors sí, potser és qualsevol estil portat sí. al nostre, que és acústic, dues veus i bueno, una mica més folk, més... Sí, més és molt acollidor l'estil que fem, sí. al final és... Sí. I sobretot trobar el punt mig entre les veus i la guitarra. No ens hem barallat mai, ara que ho penso. No, no. Mai. No sé, tenim un caràcter una mica bastant. Sí, la veritat és que és molt sobre la marxa d'agafar, sentir alguna cosa, proposar-ho. També som conscients molts moments que hem de fer coses que ens proposen i que la gent vol sentir. Que per molt que no hi estem d'acord al principi, no, que potser jo rabio una mica i dic això no m'agrada, però ho portem al nostre terreny i al final, sí. per A o per B, ens acaba sortint i... Sí, anem molt sobre la marxa, no ens posem límits ni pautes, és tan senzill com jo a vegades vaig al cotxe, sento una cançó a la ràdio i dic buah, ens podria quedar molt bé. Sí. I llavors és buscar-li el punt. Hi ha moltes vegades que ens posem i volem sí o sí fer un tema i ens capfiquem, no ens surten les veus, ens frustrem a vegades i diem, vale, ho aparquem i més endavant potser li trobem el toc o no. I és una cosa que, una espineta que ens queda allà. Ens barallem amb la cançó, però entre nosaltres no. No, la veritat que... Una cosa que no hem dit és que la Clara i jo, el nom d'Eclipse, sorgeix del sol i la lluna. Un eclipse de sol i lluna és algo molt especial, no?, que passa de tant en quant. I el que sempre remarquem és que la Clara i jo no ens solapem, sinó que ens fusionem, no? El sol i la lluna s'entenen molt més del que la gent pensa, sempre dic. La Clara vocalment té una veu molt brillant, clara, aguda, té uns aguts molt macos i seria com el sol, no? I en canvi sóc més com la lluna. És la veu. Més, la veu, seva veu és com més de vellut, jo sempre li dic, és sí. com la nit. I sí. com més que desgarra, diu alguna amiga meva superfan de la Berta. Sí. Llavors, clar, no tenim res a veure, per això ens va sorprendre tant, perquè a nivell de forma de ser i musicalment, vocalment, no tenim res a veure i tot i així hem trobat un punt mig. Llavors crec que amb el repertori i amb les cançons que fem ens passa igual. Sempre trobem sí. un punt mig. Cuando uno tiene sed, pero el agua no está cerca. A veure, el repertori que farem és coses que ja, bueno, que ja hem fet moltes vegades, però que ara les tenim molt més perfeccionades. Sí. Tenim 4 o 5 cançons noves. Hem intentat introduir temes en català, perquè també la gent ens ho demana bé, molt i també ens agrada molt cantar en català, però ens acostava no trobar algun tema que ens agradés molt. I estem preparant un tema nostre propi, que bé, degut a totes les restriccions i que la Berta vivia, no vivia a Figueres i no ens podíem acabar de trobar, bé, no hem pogut acabar de polir-la, però sí que està en procés i en camí aquesta primera cançó. La nostra primera cançó, amb sí. la que ens vam descobrir, va ser amb la de Scientist de Coldplay, sí. Que és una cançó que molta gent ha versionat, però al final el que es fa més especial és donar-li aquest toc eclipse, que sempre diguem. Sí.
I què més? I alguna cosa nova que hem fet, Flor de Primavera de Trobar Confort, aquesta la vam fer per primera vegada fa dues setmanes Les Escaules. A Les Escaules. I bé, va quedar, sí. Ens va agradar molt fer-la. De cop la va començar a cantar, em va venir la veu al cap, li vaig fer. I d'un dia per l'altre vam decidir fer-la. I... Sí, amb un dos dies de diferència al concert ens vam llançar a fer-la. I és que ens agrada això també, aquesta espontaneïtat en quant a treballar juntes. I què més? I algun tema més així... Bueno, una altra cançó, una altra versió que fem així molt especial és la de Por qué te vas, de la Janet. Sí, que ens agrada molt fer-la i aquesta és com que li hem agafat molt de carinyo i no podem no fer-la i normalment comencem amb aquest tema o acabem amb aquest tema. Sí. Que també el tenim penjat a YouTube, va ser de les primeres versions que vam fer. I aquesta de Cau, segur. Una altra cançó que també li donem un gir fort és una de res menys que la Britney Spears, una cançó que es diu Tòxic, que bueno, la veritat que li hem donat molt la volta. Sí, que de vegades, no, quan presentem les cançons, la gent posa una cara de oi, a veure aquí... A veure què sona. Després els hi canvia la reacció perquè és totalment diferent i oposat al tema que esperen. Sí. També fem alguna cosa de la Rosalía. Sí. També ens agrada. A capella, això. A capella. Aquesta ens agrada molt i l'hem estrenat també fa poc, fa un concert. Sí. Sí, i que és a capella, que es diu A ningú un hombre, i aquesta és molt especial per nosaltres també. Sí, alguna d'en Pau Donés també. La veritat que és que tenim una barreja d'artistes brutal. No tenim una línia d'estils, no? La línia és la que fem nostra, no? L'única línia que seguim és l'Eclipse. Sí. Tot l'altre són temes totalment diferents, però les compactem en el nostre estil. Vine aquí, sé que estàs cansada, els ulls se't fan petits. La meva afició per la música... He de començar pels orígens i és gràcies als meus pares. Des de ben petita m'han posat des de Louis Armstrong, Michael Jackson, Aretha Franklin... M'han introduït molt en el món de la música. Llavors jo amb 6 anys vaig començar a fer música, a part de l'escola feia música a part, i amb 14 anys, és a dir, ara fa 14 anys perquè en tinc 27, vaig començar a fer classes de cant amb la seva mare. Llavors, clar, ella i jo ens portem 3 anys, la Clara i jo, i en aquell moment doncs, hi havia més diferència d'edat, no? Jo veia la filla de la meva profe com, ai, la Clarita, no? I llavors jo vaig estar molts anys cantant amb el grup que portava la seva mare en aquell moment, d'allà vaig aprendre molt a harmonitzar i a fer veus, perquè com que cantàvem a diverses veus, doncs vaig entrenar molt l'oïda. I al cap d'uns quants anys de seguir fent classes de cant amb la meva professora, algun dia ella venia a assistir a les nostres classes i va ser quan ens vam trobar musicalment ella i jo. Però sí, la meva trajectòria musical és des dels 6 anys i estudiant també batxillerat d'arts escèniques, i mai deixar la música. Jo suposo que vaig començar com la meitat de nens i nenes aquí a Figueres, no? Al casino, en el meu cas, a la Flota Màgica, amb 3 anys, i als 5 anys vaig començar instrument, violí, però a banda d'això crec que el que més m'ha influenciat en aquest sentit ha sigut la meva mare, que és soprano i és una cosa com que no me n'he pogut desfer, no? M'ha vingut bastant donat a casa sempre ha hagut molta música, hem anat a tots els seus concerts, clar, els meus germans petits, no? I pues, ens en portava a tot arreu, vaja. I és una cosa que realment hem estat impregnats sempre. I al final, els meus estudis de música en el seu dia els vaig parar perquè, bé, no? L'època rebelde que no m'interessava tant i jo volia cantar i prou i no sé què, però la veritat és que ara me'n penedeixo una mica, jo reprendria les coses. I a més, després vaig marxar a la universitat i vaig fer un peron important. Allà sí que és veritat que a la residència vaig portar una mini coral, una mica per fer el burro, però ens van passar molt bé i van sortir coses bastant, bastant xules, la veritat. I després ja en tornar va ser quan em vaig trobar amb la Berta i van començar aquest projecte. I sí, per mi el dia a dia, de fet, és que la música és una cosa que no puc desenganxar, no? Diguem, de la meva forma de ser, no ho puc evitar, d'estar cantant pel carrer, mira,
És una cosa que la meva mare i jo estem potser rentant els plats de costat i ens posem a cantar juntes, és que no, no sé, és com respirar al final. Cuando uno quiere beber,